Prefereixen anar en bici per salut, per comoditat o per plaer. El col·lectiu a Cardedeu, en bici o a peu, tenen molt clares les alternatives al cotxe durant tot l'any. És molt més fàcil, més saludable, gaudeixes realment del recorregut perquè bueno, ets capaç d'estar connectat amb l'entorn, amb la gent, amb el que passa. I perquè és més ràpid també. Tinc demostrat de que arribes més ràpid en bicicleta que en cotxe a qualsevol lloc. Aquest col·lectiu és una comissió interescolar amb membres de les AMPAs de les 5 escoles de la vila que promou l'autonomia i la seguretat dels nens i nenes en els seus desplaçaments cap a l'escola i en el seu dia a dia. Una de les seves iniciatives porta el nom d'autobús a peu. Consisteix en que diferents famílies ens organitzem perquè els nens vagin a l'escola acompanyats d'un adult i facin el trajecte junts. És un estadi intermig entre anar sols a l'escola totalment i anar cada un acompanyat pels seus pares, que de vegades tampoc no tots els pares poden. O sigui, és una iniciativa que promou salut entre els nens, que facin més exercici i alhora conciliació familiar, perquè els nens poden anar a peu a l'escola molt abans. Des d'aquest col·lectiu consideren que Cardedeu és un municipi molt ben pensat per anar en bicicleta, però creuen que encara es pot seguir avançant, especialment en la conscienciació de l'hàbit.